El conseller d'Educació del Govern veu bé la mobilització de diversos centres educatius de Mallorca en favor de la unitat de la llengua catalana, això sí, sempre i quan es respecti la legalitat. No era una cosa explícita dels centres educatius, i jo he de dir que l'ensenyament de la llengua catalana, evidentment, forma part del currículum d'un centre educatiu, i que a dins d'una societat democràtica els diferents sectors poden donar la seva opinió sempre i quan se complesqui en les normatives que estableixen des de la conselleria per fer-ho. Dinàs ha fet aquestes declaracions en l'acte d'inauguració de dues infraestructures educatives, el Col·legi Públic d'Educació Infantil i Primària, Ses Bassetes i l'Escoleta de Saluet. Ja funcionen des de principi de curs, però avui s'ha oficialitzat l'obertura. Les dues edificacions han costat en total més de 3,1 milions d'euros. El col·legi té capacitat per 225 alumnes i l'escoleta per 37. Les obres van començar el setembre de 2009 i han durat 11 mesos. A l'acte hi ha assistit el president del govern, que ha destacat que l'educació és una prioritat de l'executiu. Vull dir que només a Mallorca, durant aquesta legislatura, tenim en marxa 60 projectes en matèria d'educació. 60 projectes, que significa millora d'escoles i escoles noves. També ha assistit a l'acte d'inauguració la batlessa d'Andratx, Isabel Alemany, així com els directors dels nous centres educatius.